Hola, soc Andrea Madí, soc farmacèutica col·legiada aquí a Barcelona i aquest vídeo serveix per explicar com posar-se una injecció subcutània, com seria el cas d'una heparina. Primer de tot i el més important és tenir tots els materials que vaig a fer servir en una zona neta per no haver-me de passejar per tota la casa i començarem per rentar-nos les mans. Moltes vegades ens oblidem d'aquest pas, però és molt important i sobretot quan ho fem no rentar-se les mans i després secar-se amb la tovallola de casa perquè tothom s'hi ha eixugat, per tant no té cap tipus de sentit. Sempre fer servir paper de cuina, jo sempre dic paper de cuina perquè no deixa cap tipus de fibra. Un cop hagi fet aquest primer pas, tinc tot el material que haig de fer servir. La segona cosa que haig de comprovar, i potser és la més important de totes, és veure si el que em vaig a posar és el que toca o si és la dosis correcta, perquè si no, malament anem. Un cop hagi vist si això és el correcte, procedeixo a desinfectar-me la zona que vaig a fer la injecció. Normalment es recomana fer amb gasses. Les gasses són fantàstiques perquè van envasades de manera individual, per tant són estèrils i a més estan fetes d'un material que no deixa cap tipus de fibra, per tant això també és una altra cosa a tenir en compte. Aquesta gassa ara toca aplicar-li alguna solució que sigui antisèptica. Normalment per casa tenim alcohol. Alcohol és el millor per poder desinfectar, però en aquestes èpoques de confinament, que potser això se'ns pot acabar o podem no tenir-ho a mà, també podria ser útil una solució de clorhexidina al 2%. Aplicaríem aquesta solució a la gassa i desinfectaríem la zona. Ara la pregunta és, i quina zona vaig a desinfectar? Doncs per punxar-se una heparina s'ha de tenir en compte el melic, 4 dits cap avall, això més o menys són uns 4 centímetres, i cap a un costat o cap a l'altre, més o menys a uns 5 centímetres. Mai ens quedarem o ens punxarem a la zona central perquè és molt dolorós i a més pot donar lloc a que surti algun morat, algun hematoma, d'acord? Llavors jo agafo aquesta zona i per poder-me posar-me la injecció haig de pessigar la pell. Un cop la tingui pessigada agafaria la injecció, d'acord? I la introduiria tota l'agulla de manera perpendicular, mai esbiaixat, d'acord? I un cop hagi posat a dintre l'agulla, apreto l'èmbol i buido el contingut i després per treure'm l'agulla haig d'estirar quan et tinc pressionat. Mai trauré una agulla sense tenir això pressionat. En el cas de la gent que prengui anticoagulants orals, molt important, o jo sempre recomano, que s'agafi una gassa neta i s'apreti la zona. Mai fregar, perquè això ajudarà que després no tingui cap problema de sangrat o que després la zona coaguli millor, d'acord? L'endemà, quan torni a fer una punció, no l'haig de fer en el mateix lloc. Jo sempre recomano canviar de costat. I si no és possible o no me n'en recordo, sempre separat 2 centímetres de la zona on també he punxat el dia anterior, d'acord? Espero que aquests tips o aquestes petites ajudes us serveixin i qualsevol dubte ja sabeu on estem els farmacèutics, sempre a la vostra disposició.